per a molta gent Xirinacs realment representa l'inici d'aquella actitud de desobediència, no? Això, contestatària, davant dels poders, reivindicant la llibertat de l'individu i la llibertat dels pobles, però per a molta altra gent és gairebé el dimoni, no? Perquè naturalment s'ho miren des d'una altra òptica política. Ell tenia, també cal dir-ho, tenia una religiositat molt pròpia, molt singular, eh? És a dir, ell no va ser un capellà dòcil amb la jerarquia eclesiàstica, al contrari. Als anys 60 va plantar cara als bisbes, va ser expulsat per diversos bisbes de... I a més, va ser el primer capellà de l'estat espanyol que va renunciar a la paga que el règim franquista donava als capellans. Ell dispensava la violència de l'oprimit respecte a la violència de l'opressor, no? Per una qüestió d'això, de sentit comú, no? I, de fet, quan va fer aquelles declaracions que van ser tan polèmiques l'any 2002, que es va declarar amic d'ETA, ell hi venia, en aquell discurs, d'un raonament a propòsit de Gandhi, no? Que ja posava de relleu això. No és el mateix la violència de qui es vol defensar que la violència de qui vol imposar-se damunt de l'altre de males maneres, diguem-ne. No és exactament el mateix, i això el sentit comú ja ho dicta, no? Després d'escriure el llibre, potser em queden dos grans interrogants, no?, sobre Xirinacs. Un, de quins són els límits del compromís individual amb el col·lectiu. És a dir, de fet, ell ens posa aquesta pregunta al davant, no? Fins on esteu disposats a anar vosaltres com a individus, cadascú de vosaltres amb nom i cognoms, per l'emancipació del vostre poble, no? De vosaltres sumats als altres, del col·lectiu, no? I això, en un moment com el que estem visquent ara mateix, a Catalunya, doncs és una cosa interessant, no?, de plantejar-se, no? Quin és el compromís de cadascun de nosaltres amb el nostre poble, no? Aquesta és la gran pregunta, no? Jo penso que ell realment va portar aquell compromís molt enllà, no? I potser la pregunta que em faig no és tant a propòsit de Xirinacs, sinó sobre els altres respecte de Xirinacs, no? La pregunta és, i els altres vam saber entendre això? Ho vam saber entendre? Ho sabem entendre encara, no? Som prou valents per plantejar-nos això en aquests termes? No hi ha una sola raó, no només hi ha la raó política nacional, no? Hi ha altres raons més, i després hi deu haver-hi algunes raons de tipus personal que ignorem, i jo penso que fins i tot hi ha algunes raons que ni ell no sabia, ni ell no sabia, no? No tot el que fem a la vida sabem per què ho fem. I això, evidentment, en un cas tan extrem com decidir la teva mort, segurament que hi ha raons que les quals que no pots verbalitzar, que no saps verbalitzar, o que formen part d'un inconscient tan profund que no afloren mai, no? I per tant hauríem de rellegir Xirinacs perquè ens ensenya a ser desobedients, però amb astúcia per aconseguir el nostre objectiu també, no? Igual que la no violència, no? La no violència d'alguna manera és més difícil de vegades, perquè abans de diguem-ne de revoltar-te, has d'aprendre a reprimir la teva pròpia ràbia, no?